Des de la UGT es queixen que els darrers 10 anys l'aeroport hagi perdut passatgers i creuen que el problema està en la seva operativitat. El sindicat reclama que s'incrementi les hores d'obertura almenys en temporada d'estiu. A banda, demanen que des de les administracions valorin aquesta infraestructura i posin una solució. La UGT vol que l'aeroport tingui més operativitat, asseguren que com a conseqüència generarien més llocs de treball, més serveis per a la ciutadania i un potencial de creixement de cara al sector turístic que visita la Costa Daurada. Són treballadors de dins de l'aeroport que han contractat per període estival, que pensem que és bo que aquesta contractació, però pensem que si l'aeroport tingués més operativitat i tingués més horari d'obertura, doncs tindria la possibilitat de, un, donar més servei als ciutadans de la demarcació i, dos, tenir la possibilitat de tindre més llocs de treball, amb el qual generaríem una doble inèrcia. Actualment, l'horari de l'aeroport és de 8 del matí a 12 de la nit, amb una hora de marge que implica un sobrecost. Des de la UGT demanen que s'obri com a mínim a les 6 del matí, tal com es feia el 2009, per tal que hi hagi vols nacionals i també de sortida.